Era una qüestió d'honor de poble, però de poble a poble, Calia demostrar a aquells bisbes panxuts que hi ha coses que són intocables, i el calze d'or i diamants ho era, d'intocable. Per més que el bisbat hagués decidit traslladar-lo a la catedral de la gran ciutat, no fos cas que algú se li acudís robar-lo, deien, que allà estaria més segur, que s'havien cregut que eren aquella colla de rampinyaires ensotanats. Això és el que els vilatans, emprenyats com a mones, es preguntaven. Ells sí que n'eren de lladres. El calze representava el poble, i el poble es faria valer. A fe de Déu!